Les alteracions són aquells símbols que posem davant de les notes, com per exemple el sostingut, el bemol i el becaire, que tenen un efecte final en l'altura d'aquestes notes. M'explico. Sabem tots que el sostingut puja a mig to, el bemol baixa a mig to, i el becaire el que fa és anul·lar les alteracions anteriors. En els instruments, el sostingut i el bemoll tenen els següents efectes. Si en el cas del piano, si haguéssim de tocar un fa sostingut, significa que aquest fa hauria de pujar a mig to, és a dir, que hauríem d'interpretar aquesta tecla negra del piano. En canvi, si tenim un bemol, per exemple, un la bemol, si aquesta és la nota la del piano, hauríem de tocar la nota negra esquerra del costat de la, perquè el bemol baixa mig to. Ara anirem a veure els efectes que tenen aquestes alteracions en els tons i els semitons. Per poder-ho veure, analitzarem uns breus intervals. Si el primer interval que analitzarem seria de do a mi, si veiem de do a mi és una tercera que té dos tons, de do a re un to i de re a mi un altre to. Què passa si en aquest interval hi recau un do sostingut al do? És a dir, analitzem un interval de do sostingut a mi. Com que el do puja a mig to, la distància entre do i re s'escurça. Sí? Com que el do és sostingut, la distància entre do i re s'escurça. Si el do és normal, a re hi ha un to, si el do puja a mig to, s'escurça. Llavors, podem veure que el do sostingut a re hi ha mig to i de re a mi hi ha un to. I en el cas hipotètic que ens hi trobéssim un bemol, per exemple, poséssim el mi bemol, de do a mi bemol veurem que té un to i mig. Per què? De do a re hi ha un to, però de re a mi bemol, com que aquest mi bemol baixa, de re a mi hi ha un to. Però si el mi baixa a mig to, de re a mi únicament quedarà mig to.